Les comarques de la TDI no paren a l'estiu. Cicles de cinema a la fresca, exposicions de fotografia i multimèdia, tallers d'astronomia i moltíssima música acaparen l'agenda cultural d'aquests dies. Acompanya'ns a donar una volta per l'agenda cultural de les comarques de la TDI, que cada setmana volem que estiguin més atapeïdes. Després dels 80, el pintor Julian Schnabel va allunyar-se del món de l'art per retornar a mitjans dels 90 com a director de cinema. Basquiat va ser la seva primera pel·lícula com a director. Es tractava d'un biòpic sobre el pintor Jean-Michel Basquiat. La història de l'auge i caiguda del pintor serveix a Julian Schnabel per retratar el paisatge urbà de la ciutat de Nova York dels anys 80 amb els seus artistes i poetes, els personatges del carrer, els drogadictes, els col·leccionistes i els escaladors socials. He was a struggling young artist. How long do you think it takes to get famous? 4 years? 6 to get rich? He lived on the streets. You look like you could use a scrub. No, I'm clean. Then you're gonna have to hang out with famous people. You know? Make friends with the right blonde people. Like Andy Warhol. You wanna buy some ignorant art? 10 bucks a piece? Gee, ignorant art? No. Oh, that sounds good. That's new. Gee, it didn't work very much on these. I can give you like 5. You don't even work on your stuff. One day, he was an unknown. I'm gonna paint it too. Really? Too bad. You know. Who did this? You got a real name? Jean-Michel Basquiat. Well, that sounds famous already. In 1 year, he became a sensation. This is the true voice of the gutter. There's never been a black painter in art history who's been considered really important. Do you consider yourself a painter or a black painter? Are you a writer or a white writer? I absolutely have to have this one. I mean, this is super fantastic. The more I see, the more I do. Miramax Films invites you to enter a world where dreams become realities. What are you doing? You're painting out everything I do. I can't even see what's good anymore. And artists become legends. You dated Madonna a couple of months, man. All this at the ripe old age of 24. One might ask, is there anything left for Jean-Michel Basquiat to do? David Bowie, Dennis Hopper, Gary Oldman, Christopher Walken, Claire Forlani, Michael Wincott, Benicio del Toro, and introducing Jeffrey Wright in a film by Julian Schnabel. No one wants to be part of a generation that ignores another Van Gogh. Basquiat. Si t'agrada la mitologia grega i l'astronomia, tens una cita durant tot l'agost al Cap de Barra de l'Estartit. El Museu de la Mediterrània de la ciutat organitza nits d'astronomia durant tot el mes. L'objectiu és observar les constel·lacions que es poden veure durant els mesos d'estiu i relacionar-les amb els mites grecs i d'altres cultures. La sala d'exposicions Caixa Tarragona ofereix una retrospectiva de l'obra del fotògraf tarragoní Valentí Canadell.
Les fotografies de Canadell il·lustren els canvis socials i urbanístics de la Tarragona de la segona meitat del segle XX. La mostra, que recull 80 instantànies en blanc i negre, correspon a l'obra del fotògraf entre les dècades dels anys 50 i 60 i està dividida en 5 àmbits: la vida quotidiana, la ciutat viva, l'activitat comercial, Tarragona i el seu entorn i els retrats. L'exposició és una gran ocasió per conèixer l'obra de Canadell, així com per fer-se una imatge més realista de la Tarragona de mitjans del segle. Es podrà veure fins al 28 d'agost al carrer Higini Anglès i a www.caixatarragona.es. Canadell era primer el meu pare i després era el fotògraf de Tarragona, que especialment feia fotografia social, no periodística ni per l'Ajuntament, era fotografia de particulars. Home, jo et diria que si vols conèixer Tarragona no n'hi ha prou potser amb que ara vagis a un entomet per Rambla Nova i que arribis fins al Golfo Mediterrani, sinó que també seria molt interessant que poguessis veure com ha anat evolucionant la ciutat i com era la ciutat, doncs, durant la dècada dels anys 50 i 60.